Vostès així arriben a dir que les Corts manifesten la voluntat de respecte als governs municipals resultants de la voluntat popular manifestada en les urnes, quan els exemples dels que vostès estan governant amb trànsfugues són notoris i claríssims. Per tant, a mi m'agradaria vergonya de vindre així a demanar coses que uno no fa. I no vull posar molts exemples, però només el de Dénia jo crec que n'hi ha més que suficient. Això, perdone senyor Serra, és d'un fariseisme infinit, el que vostès estan demostrant així dia darrere dia. I damunt tenen la barra de demanar-ho això. Anem a veure. Damunt d'això encara em proposen un canvi en la llei del règim electoral en què diu que la reforma s'incloga respecte a la governabilitat de la força política més votada. Clar, això és el que vostès volen. És a dir, que es malbarata la voluntat dels votants. No ens estranya perquè això és el mateix que estan demanant en la proposta de reforma electoral. Mira, hi ha moltes formes, moltíssimes, de malversar la voluntat de la sobirania popular. I algunes no hi ha que anar molt lluny perquè estem patint-les. Mira, la tanca del 5% que vostès van pactar per a l'Estatut d'Autonomia és una bona forma per a malversar la voluntat popular, perquè això implica que les forces polítiques minoritàries que tinguin un recolzament substantiu poden quedar-se fora del Parlament. Perquè podríem, de fet s'ha produït en algun cas, manifestar el cas que un 10, un 15% de la voluntat popular estigui sense representació de cap tipus en el Parlament perquè existís aquesta barrera antidemocràtica. Però n'hi ha d'altres, menys visibles de les que parlem menys. El repartiment de diputats. Estem parlant de sistemes proporcionals que no ho són. Se'n podem anar a Espanya, però antes d'Espanya es quedarem al País Valencià. La província de Castelló, amb un 12% de la població, té el 24% de representació parlamentària. I això malversa la representació popular. En Espanya hi ha països com Unió, Progrés i Democràcia o Izquierda Unida que es costa pràcticament mig milió de vots el que als partits majoritaris es costa entre 50 i 60.000 vots, que és un diputat. I es produeix el cas que una força política com Esquerra Unida, que té el 4,5% dels vots, només té el 0,5% de representació en el Parlament. No sé si arriba al 0,5%. Això és malversar la voluntat i la sobirania popular. I el que vostè està plantejant així, d'anar a les circumscripcions eixes unipersonals, que queda molt bonico, que el representat i el representant estiguin més a prop i que tot el món conega qui està representant-los i tot això, això retòricament queda molt bonico, però el resultat d'aquest tipus de representacions majoritàries són extremadament greus. Tan greus com exemples, anem a posar l'exemple de Gran Bretanya, on el Partit Laborista i el Partit Conservador, que només tenen les 2/3 parts dels vots populars, és a dir, 2 de cada 3 britànics que voten, n'hi ha molts que no voten, voten a aquests partits, tenen quasi el 90% de la representació en la Cambra dels Comuns. Quasi el 90%. I on es dona la paradoxa que un partit que té el 23% dels vots, el 23% dels vots, és a dir, que el vota quasi 1 de cada 4 britànics, no arriba al 9% de la representació. I no faig aixina. Hay mala suerte, no? És que això no és mala sort, perdona. És que això no és mala sort, no és això, és que no. Això és senzillament sistemes de baixa qualitat democràtica, per no dir-ho més fort. Per no dir-ho més fort. Per tant, així el que hi ha que fer precisament és tot el contrari. Si volem que les persones, que ciutadans es siguin representats, el primer que hi ha que garantir és que quan uno tira la seva pauleta en una urna, aquest vot servisca perquè el que ell estigui expressant en aquest vot tingui representació després en la cambra representats. I això és precisament el que vostès volen evitar. I com ho eviten això? En totes aquestes històries que al final l'únic que pretenen és que així només hi hagin dues coses, el blanc i el negre, perquè així és molt còmode treballar amb això, els bons i els dolents. Vostès són els bons i estos són els dolents. I els grisos, i els blaus, i els verds, i els rojos, tot això desapareix absolutament. Volen un món en blanc i negre.
Doncs mire, s'equivoquen. Estem ací i lluitarem perquè aquest món siga un món en tots els colors possibles que hi hagi en la representació del poble. Hola, señorías. Vamos a proceder a la votación de forma separada conforme